L'Aximp és una eina de codi obert que ens permet afegir activitats interactives als cursos de l'aula virtual. Podem, per exemple, afegir preguntes o informació addicional en punts específics d'un vídeo, crear una activitat amb flashcards o una línia de temps interactiva amb text i imatges, entre altres opcions. Per a gestionar els recursos Aximp de cada curs, haurem de fer servir el banc de contingut. Des d'aquesta pàgina podrem crear, editar i suprimir els nostres elements Aximp. També ens permet descarregar un recurs en un fitxer en format Aximp, que podrem importar en altres bancs de contingut. Per tal de crear una activitat, hem de prémer el botó Afegeix, que ens mostrarà els diferents tipus de contingut Aximp que podem afegir al nostre curs. Si voleu veure i provar cadascun dels tipus, podeu accedir a la pàgina web aximp.org i explorar la secció d'exemples. Una vegada seleccionat el recurs que volem crear, veurem els paràmetres de configuració que canviaran en funció del tipus de contingut. En el de Agamotto, per exemple, veurem els botons i els camps per a afegir les imatges que es mostraran en el recurs. Els camps que sí que trobarem en tots els recursos són els de metadades. Si fem clic a l'etiqueta Metadata, podrem establir el títol, l'autor i el tipus de llicència. Aquest títol no es mostrarà a l'alumnat, però ens serà d'utilitat a l'hora de buscar i seleccionar el contingut Aximp per a incloure'l en el curs. Una vegada desem els canvis, veurem la previsualització del recurs que acabem de crear. Per tal que el nostre alumnat puga accedir al recurs Aximp que hem creat, tenim dues opcions: afegir-lo a una de les seccions del curs com a activitat o incloure'l dins d'un altre recurs, com per exemple en un recurs de tipus llibre o tipus pàgina. Caldrà triar la primera opció si volem que l'activitat tinga una qualificació que aparega automàticament al llibre de qualificacions. En canvi, si només volem oferir un material de consulta o de reforç, sense pes en la nota, el podem inserir directament dins d'un altre recurs. Per a incloure'l com a activitat, activem el mode d'edició, fem clic al botó Més en la posició del curs en què volem afegir el recurs, premem Activitat o Recurs i seleccionem Aximp. En la pàgina de configuració de l'activitat, escrivim el nom i fem clic a la icona de Més per a buscar i seleccionar el recurs Aximp en el banc de contingut. Una vegada seleccionat, haurem de triar si l'afegim com a còpia o com a àlies. Amb la primera opció, si modifiquem el recurs des del banc de contingut després d'afegir-lo al curs, els canvis no es veuran reflectits en la còpia. Amb la segona, els canvis sí que s'aplicaran. L'opció d'inserir-lo com a àlies o accés directe és especialment útil quan fem servir el recurs en diverses parts del nostre curs, ja que qualsevol modificació afectarà a totes les instàncies del curs i, per tant, només haurem de fer els canvis una vegada. Després de fer clic en Selecciona aquest fitxer, el recurs apareixerà dins del quadre. Just baix d'aquest trobarem les opcions d'Aximp que ens donen la possibilitat d'afegir botons en la part inferior del recurs per a permetre les baixades o mostrar la informació de drets d'autor. També trobarem paràmetres de configuració que estan disponibles en altres activitats de l'aula virtual, com la qualificació o les restriccions d'accés. En desar els canvis, podrem previsualitzar el contingut Aximp. Si volem incloure contingut Aximp en algun altre recurs de l'aula virtual, ho podem fer des de l'editor de text predeterminat. Primer, hem de fer clic a Insereix i seleccionar contingut Aximp. En la finestra, premem el botó Navega pels repositoris, on trobarem el banc de contingut del curs. Seleccionem el recurs, decidim si creem una còpia o un àlies i l'inserim. El recurs apareixerà junt amb la resta de contingut que afegim al camp de text, però haurem de desar els canvis per a previsualitzar-lo.